Pues bueno, este acte consistirà en que li fem un petit homenatge a una dona que considerem que el nom ja ho diu, valor de la dona, que ha treballat pel poble en el que sigui en el seu treball, o en la seva, també que ha estat a l'Ajuntament, valorem diverses coses. És un acte molt emblemàtic, però a més lo fem el dia de la dona i és també per a reforçar una mica, no?, el que és el feminisme, ajudar les dones. Il·lustríssima alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, regidores, regidors, defensor del ciutadà, pubilles i hereus, Premi al Valor Femení i Família, presidenta de l'Associació de Dones, membres de les entitats i públic en general, molt bon dia i sigueu benvinguts i benvingudes a l'acte de reconeixement a les dones de Festes Majors 2023. En primer lloc, farem entrega del Premi al Valor Femení 2023. El reconeixement al valor femení, regulat en el Reglament Especial d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, vol premiar l'actitud i la tasca de les dones en un entorn rural, com el del nostre poble. Encara que actualment les polítiques de dones apliquen mesures de discriminació positiva, durant el segle XX aquestes polítiques no existien, o simplement el fet de la desigualtat era un fet normalitzat. Es tracta de reconèixer el treball fet a nivell local per les dones, normalment dones sense formació específica, que immerses en una societat masclista van portar a terme totes les tasques domèstiques i familiars que la pròpia societat els imposava, pràcticament de forma individual. I a més, es van esforçar per dedicar-se en allò que els agradava realment o que les satisfeia més, o que la societat necessitava: cultura, música, art, activitats socials i humanitàries, festes populars, activitats tradicionals o simplement ajudar els altres. El Premi al Valor Femení de Sant Jaume s'atorga amb caràcter anual, de forma individual, a una dona que per la seva trajectòria biogràfica sigui mereixedora d'un reconeixement públic. En aquesta edició, el Consell Consultiu de Dones de Sant Jaume d'Enveja, format per una membre de cada entitat municipal, ha presentat unes candidatures acompanyades d'una valoració raonada davant de la comissió seleccionadora del Premi, formada per la regidora d'Igualtat, un representant de cada grup polític de l'Ajuntament i la presidenta de l'Associació de Dones de Sant Jaume, les quals, per unanimitat, van decidir atorgar el Premi al Valor Femení 2023 a la senyora Marta Manzanares Climent. Marta té una llarga trajectòria envers la implicació en salut, en l'àmbit sociocultural i altruista al nostre poble. Té els estudis en infermeria i com a llevadora. Va fer una magnífica feina com a llevadora i practicant, assistint a domicili a les seves pacients. Què més bonic que portar vida en un territori mancat de serveis bàsics i, sobretot, en salut. La seva passió, les arts escèniques, tant com excel·lent actriu, directora i escriptora innata. En un món tan masculinitzat com era la política, es va atrevir a trencar aquest sostre de vidre i presentar-se a unes eleccions i ser la primera dona regidora en un moment on la democràcia començava a restablir el país. Com no podia ser, la seva tasca la desenvoluparia amb la regidoria de Cultura. Va activar i dinamitzar la cartera cultural. Va reivindicar un local adequat, un espai digne per tot el poble. Tot i acabat el seu mandat, va lluitar amb els diferents governs del poble el desig de tenir un teatre on entitats i la gent del poble pogués gaudir. Durant molts anys ha estat vinculada amb Càritas, aportant la seva vàlua i professionalitat. Per donar llum a un espai d'alliberació on retrobar-se les dones, conjuntament amb altres dones, va formar part com a fundadora de l'Associació de Mestreses de Casa, del Casal i altres entitats de caire sociocultural. També va formar part com a membre de la Plataforma en Defensa de l'Ebre de Sant Jaume d'Enveja. Una dona visionària, forta, valenta, transgressora, lluitadora, creativa, virtuosa.
dona deltaica, d'arrels fermes, que va saber forjar els fonaments a l'inici del desenvolupament del nostre poble. Moltes gràcies per tot, Marta. Bé, i ara ja demanaria la presència a l'escenari de la il·lustríssima alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja, la senyora Maria Teresa Solsona Beltri, i de la regidora d'Igualtat, la senyora Anna Polop Arques. Bon dia a tothom. Bueno, un dia més ens tornem a trobar aquí per a celebrar un altre dels actes emblemàtics que tenim a les nostres festes. Este acte és el valor femení, el valor de la dona. Com molt bé ha explicat Tere, dones lluitadores quan teníem moltíssimes menys ajudes de les que tenim ara. I un exemple, per suport, és Marta Manzanares. Jo us voldria dir, l'any passat se va fer, per recordar l'última, a doña Montserrat Selma, l'altra llevadora que vam tindre al nostre poble, que ara ens ha deixat recentment. És una mica, és un homenatge tot plegat a aquestes dones que venien i ajudaven a portar els crios, els nostres xiquets al món, i després també, per com no, tota la trajectòria de Marta Manzanares, política, cultural i com a persona del poble. Evidentment, que si algú es mereixia este premi, també és Marta Manzanares. Marta, te donem moltes gràcies per tot. Per contar una petita anècdota d'ella, que és la disponibilitat que tenia sempre. Ella, pues, ja últimament, ella se va jubilar treballant a l'Aliança. Però jo, quan vaig tindre a ma filla, no sé, Marta, si te'n recordaràs, fa 37 anys, ja havia tingut un xiquet, però encara no estava segura si anava de part. I me'n vaig en busca d'ella. I em surt tota constipada i tota potrosa. Tere, què vols ara? Dic, Marta, mira'm. Eren les 4:30 de la tarda. Dic, Marta, veies que no em trobo bé. Trobes que és part? Mira, va ficat a la camilla. Me mira i diu, Jesús, Maria, Josep. M'acompanyava la meva amiga Justiu. Jesús, Maria, Josep, això ja està aquí. Com que això ja està aquí? Correu, correu i aneu on per amunt. Claro, llavors havíem d'anar a Tortosa. I dic, mare, jo, dic, he d'anar a buscar ma sogra. I me va dir-me, ni sogres ni res, arranca i no t'encantes. No sé si... Bueno, no em vull allargar-ho més, que ens estan esperant els de la xaranga i la festa per anar-me a dinar i continuar la festa d'avui, que encara no s'acaba aquí, eh? Encara és més llarga. Però bueno, Marta, torno a dir, moltes gràcies per tot.
Hola, bon dia a tots i totes. Bueno, pues, poca cosa més a dir de Marta, però bueno, recalcar que sou un exemple i referent per a qualsevol dona del nostre municipi. Podem dir que moltes generacions santjaumeres han arribat al món de la vostra mà i que amb la vostra professió de matrona vareu desenvolupar una tasca importantíssima per a les mares i nascuts a Sant Jaume d'Enveja durant dècades. Heu fet història i heu fet amb les professions més antigues del món, també com una de les primeres dones en anar a la universitat i especialitzar-se i amb una missió moltes vegades complicada per les dificultats de l'època i les condicions en què us vau trobar. Posteriorment, cal destacar les vostres aportacions al món associatiu, així com a regidora de Cultura de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja i, com no, com a fundadora d'una entitat amb un gran pes cultural com és el grup Tempo Teatre, que encara a dia d'avui va avant. M'enorgulleix enormement la teva elecció al Premi del Valor Femení i aprofito doncs, per a donar-te la més bona enhorabona i que crec que és un premi molt merescut. Gràcies, Marta. Ara ja sí, demanaríem la presència a l'escenari de la senyora Marta Manzanares Climent, Premi al Valor Femení 2023. Sí, per dos passes. Sí. Bueno, va, Marta, sé que estàs molt emocionada, però en les vegades que has estat aquí dalt, tu t'has de sentir-te aquí dalt com a casa. Per lo tant, no has de passar cap apuro de res del món. ¿Vale? Tranquil·la i avant. Primer que res, pues, no res, dic que estic molt agraïda per aquesta distinció. Quan vaig rebre la carta, pues, me va sobtar, perquè ja de la manera que estic jo ara, pues, no m'ho esperava. Però bueno, després de tot el que han llegit, crec que m'ho mereixo. Jo me'n recordo i vull nombrar a Castor, que ell se'n recordarà, que li vaig dir, Castor, no voldria morir-me sense veure el teatre fet. I ell me va dir, pues cuida't, que tardarà. Però el vaig veure fet. I això per a mi ha sigut molt. Bueno, jo no vull donar aquí, he sigut... Bueno, ja s'ha llegit tot. L'únic que vull dir és que verdaderament sóc una Sant Jaumera de pro. Perquè mons pares, quan jo tenia que nàixer, vivien a Astúries. I ma mare va dir, ni hablar, no ha de ser asturiana, ha de ser catalana. I pa que Sant Jaume que va baixar i li va fer el part d'on Ramon. Imagineu-vos, en aquell temps vaig nàixer en un cap deforme i mon pare va dir, diu, oh, quina xiqueta més feia. Diu, tu ets maca i jo no sóc pas tan lleig, perquè ell parlava català de Barcelona. En fi, ho dic perquè vaig néixer aquí ja. I després, sempre
vaig estudiar aquí. Bueno, jo després, clar, mon pare vivia allà, però el van traslladar a Barcelona i vam anar a viure a Barcelona i després vam vindre a viure aquí. I jo vaig anar a estudiar a Barcelona, clar. I me'n recordo que vaig tindre una plaça al Vall d'Hebron de matrona. Però jo vaig dir, jo me'n vull anar a Sant Jaume. Jo me'n vull anar a Sant Jaume. I vaig a començar a Sant Jaume de practicant. I així va ser, perquè en aquell temps seria practicant. Després érem ATS i, bueno. Vull dir que jo he estat per Sant Jaume. I ja ho veu que mons fills, menys Helena, que pobra, doncs, per la feina que té d'estar allà, mons fills també viuen aquí. I treballen fora, però pugen i baixen. O sigui que som santjaumeros de veritat. De veritat, de veritat. I no em vull allargar més, perquè ja s'ha dit tot el que es tenia que dir i jo no he d'afegir res més, només això, algun detallet que és... que a mi m'agrada dir-los, perquè jo sóc agraïda i me'n recordo de la gent que a mi m'ha ajudat. I hi ha molta gent que m'ha ajudat. I la meva família ha sigut al meu costat, però fonamental. He tingut un marit fabulós, bon xiquet, atent, i mons fills no vull dir res de mons fills, perquè han sigut models. No han sigut, són unes nores estupendes i uns nets que no me'ls mereixo. Tots fabulosos. O sigui, què m'us puc demanar? Res més. Dona gràcies a Déu i que Déu us consegueixi a tots molts anys. Gràcies. L'alcaldessa li fa entrega a la senyora Marta d'una figura femenina de fang feta per l'artista local Roser Tomàs. Regidora d'Igualtat li fa entrega d'un ram de flors. Un fort aplaudiment per al Premi El Valor Femení 2023. Sí. Jo he sigut sempre molt Sant Jaumera. Ja vivíem a Barcelona, bueno, vaig néixer aquí, però vivíem a Barcelona i els estius jo venia sempre a passar l'estiu aquí, era la dona més feliç del món. I després ja... vaig anar a estudiar, bueno, tot. I quan vaig acabar, vaig vindre a viure aquí. Me van donar una plaça. Podia haver-me quedat a Barcelona, però no. Vaig voler vindre aquí. Era pionera i anava en una mobilet tota escatxerrada per estos mons. Perquè no és com ara, eh? No és com ara, que tothom té cotxe i tothom té... Però en aquell temps no. En aquell temps jo anava en una mobilet que era un desastre, però bueno, feliç. Pues sí, de la meva professió, claro, era... Vaig fer infermeria, després vaig fer llevadora i he treballat pues, aquí, al poble, i a la clínica L'Aliança de Tortosa, de llevadora. I bé, molt contenta de la meva feina perquè m'agradava molt. Però he sigut molt patidora amb uns fills, no han volgut agafar res d'esta rama. Diu que jo me portava la feina a casa i que no... que tenia que desconnectar. Este dia ja me'n vaig cap a casa perquè he tingut un problema serio. He estat molt de temps a l'hospital ingressada i ara ja començo a estar cansada i me'n vaig, no vaig al dinar i tot això.
I ara, aprofitant que Marta està aquí dalt a l'escenari, si voleu pujar les pubilles i hereus, mos farem la foto també. I la resta de consistori també, si voleu pujar. It's not one.
l'olla. My bells on little monkey von Previennon song, Previennon song. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. Until I find a way, I'll say the only words I know that you understand. Michel, my belle, sont le monkey von Previennon song, Previennon song. I need to, I need to, I need to. Bueno, el paper avui és que és el dia de la dona, sempre a festes hi ha un dia que és el dia de la dona, i aquí el que fem és que triem una alcaldessa per un any, si diu així, la que ens guia a la festa. Fem jocs tradicionals i després fem un dinar. Durant l'any doncs, fem tallers, igual de cuina com xerrades, i després fem un taller de reciclatge, de reutilitzem les coses els dilluns. I dos dies a la setmana cusen, fan labors. I bueno, sempre actives en el que faci falta a l'Ajuntament, a la plantada, a la sega, a tot. L'any passat van ser 72 dones al dinar i aquest any són 105 dones. Molt bona acollida, estic molt contenta. Seguim ara en la elecció de l'alcaldessa de Festes Majors 2023. Per en això demanaria la presència a l'escenari de la presidenta de l'Associació de Dones, Susana Casanova. Hola, bon dia a tots. Enhorabona, Marta, i gràcies a totes per assistir. Primer que tot, us vull dir que estic supercontenta, ja que l'any passat vam ser 72 dones al dinar i aquest any som 105 dones. Això vol dir que fem alguna cosa bé, no? Primer que tot, voldria que pugessin els membres de la Junta, ja que som quatre. Una la disculparem perquè la tenim en vèrtic i no pot vindre. I Lluïsa i Maria Julià, que pugin, ja que me faran companyia, me faran reforç. Un fort aplaudiment per elles, també. Maria Julià també la tenim ferida, perquè aquest matí ha caigut. Se taparà una miqueta, perquè ella és molt docta, però tranquil·les, que no passa res. Bueno, dir-vos que fa 3 anys elegíem l'alcaldessa per sorteig. El primer sorteig que vam fer vaig ser elegida jo mateix. I això que era per sorteig. Però m'ha arribat un punt que quan faig la llista de les que estan apuntades, la majoria tenen una creveta que diuen no, a mi no em posis a la llista per a ser alcaldessa. Que jo no vull ser-ho, jo me'n dono vergonya, jo no sé què. Com la vergonya veig que no la perdeu tampoc, jo faré el que voldré i punt. Vale, doncs enguany l'hem elegit la Junta. Vale? La Junta hem estat parlant a veure quina podria valdre, perquè clar, l'alcaldessa ens ha de representar este dia per a passar-nos molt bé. És a dir, este dia, fora preocupacions, fora fills, fora home, fora tot. Som nosaltres i au aquí dalt, eh? Vull dir, això ho teniu clar, eh? Bueno, com això s'ha fet llarguet abans que m'has començat tard, jo aniré rapideta i tal. Bueno, doncs nosaltres enguany com a alcaldessa hem triat a una noia jove. Jove? No, tranquil·les, que vosaltres no sireu. Perquè veig que aneu cansades, veu? Veu com reaccionen? No, res, hem triat una xica jove. Una xica jove que aquest any canviarà d'àmbit social. És a dir, passarà de ser una xica soltera a ser una xica casada. És una xica que es casa el dia 25 de novembre i que es diu Liliana Fumador Sanz. Molt bé! Veu? Veu per què l'han triat?
Però antes voldríem que pugés aquí dalt el que serà l'antiga alcaldessa. L'any passat, qui va estar, van fer alcaldessa a un grup de dones, ¿vale?, que es diuen les xiques d'oro, entre comilles. ¿Vale? Són xiques que acudixen per tot i van per tot. I la seva representant és Mari Carmen Albacar. Puja. Pujarà i ella li farà pas de la vara a l'alcaldessa. I la senyora alcaldessa Teresa Solsona li posarà la banda a Liliana. No, no, tranquil·la, Carmen, lluís el vestit, lluís les pulseres, que m'ha dit que porta les pulseres al conjunt del vestit, eh? Fixeu-vos. Vale. El procediment és que la vara, durant un any, la té l'alcaldessa que és elegida. Vale? L'alcaldessa li passarà la vara a Liliana i la senyora alcaldessa Teresa Solsona li donarà, li posarà la banda i la senyora Anna, d'Igualtat, li donarà el ram. Vale? Un fort aplaudiment per totes elles. Carmen, dona-li la vara, eh? No li ho vol donar, no li ho vol donar. No la vol soltar-la. No la vol soltar? No li vol donar, xiquetes. Ara li posarà la banda a la senyora alcaldessa Teresa Solsona. Lili, tranquil·la, eh? Tranquil·la, que tens sort l'any, eh? No, no, aquesta no. No, cada gula d'ella. Vale? I ara Anna li farà entrega del ram. I tots junts vos fareu una foto. És que això és molt important, fer la foto, perquè això és el record que queda tota la vida, sabeu? Molt bé. Carmen, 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 que també és protagonista, dona. Penseu que ella representa a les xiques d'oro, eh? Bueno, Liliana, si vos vols dir unes parauletes, encara que estigues nervioseta, doncs, és el teu dia avui. Hola, això de parlar jo no... Bueno, xiquis, que estic molt contenta de representar-vos el dia d'avui i que us asseguro que xalarem en garbo. No esperem menys d'allà, eh? Bueno, pues, per no fer-ho més llarg, tot seguit, sortirem, us està esperant la xaranga. Com sempre, farem una sortida de la xaranga als teus cotxets, perquè nosaltres també tenim dret a pegar una volteta als cotxets. Sobretot no prenguéssiu mal, per favor, eh? I després farem els jocs tradicionals que sempre fem. Anirem en comitiva al mig del poble, que avui la gent del poble mos ha de sortir, mos ha de veure a totes, però en acció. I després, seguidament, a les 2 farem el dinar. Espero que vos ho passéssiu molt bé, espero passar-me molt bé i veure-vos a totes estar contentes. Moltes gràcies per tot i comencem l'acte. Tinc diverses coses en ment i col·laborant en l'Associació de Dones de Sant Jaume, doncs,
tenim diverses cosetes que ho hem d'acabar de concretar, però que hem de fer coses. Per les dones sempre s'han de fer coses. Llàstima que bueno, una festa que tenim molt popular, que és la de l'estofat, se va fer el dilluns. El dimarts va ser el dia del patró, que va ser també missa i van fer un premi tallador, que també és molt bonic i molt important. I ara pues, bueno, mos queden les tres nits de ball. Avui fem el dinar de la dona, el dinar del jove se fa demà i acabarem les festes el dissabte en ball i el diumenge en els focs i les carrosses, el cosuiris que es deia antigament. Vull dir que la gent que mos vulgui vindre a veure estan tots invitats, clar que sí, que visitin Sant Jaume. Calma, molta simpatia i un somriure.